Benvinguts. Benvinguts, família, família d'Esparreguera. Gràcies per venir. El senyor alcalde, el senyor Joan, regidors, equip de comunicació i premsa. Benvinguts tots els que heu vingut. Estem a Can Estruc, estem a casa meva, esteu a casa vostra, fins que marxeu. Llavors ja torna a ser casa meva. Vale? Esteu en una casa del segle XV, amb una finca de 21 hectàrees de vinya, tot amb ecologia, tot amb biodinàmica, tot una finca intentada cuidar de la màxima manera sostenible que podem i sabem. I estem aquí per fer la presentació de la Fira Gastronòmica i del Vi d'Esparreguera, que aquest serà el seu desè any. Pensem que és una dada per poder disfrutar-la i celebrar-ho, i els companys, els amics de l'Ajuntament han decidit que volien fer aquesta presentació aquí, que em sembla perfecta. El plan és que en Joan ens explicarà quatre coses, el regidor quatre coses més, la família de Calçant, en Jaume, que és l'organitzador, que abans me l'he deixat. En Jaume és l'ànima de la fira, sense ell no hi hagués hagut fira. És la persona que més ha activat per tot això i que hem de mirar que ho segueixi fent. Ens faran quatre coses, ens diran quatre coses. Després anirem a fer una mica de pica-pica dins la masia amb unes copetes de vi i seguirem enraonant. I després, el que vulgui marxar que marxi, i el que vulgui veure les instal·lacions, o vulgui veure el celler, o vulgui parlar una mica més de vinyes, pot quedar, que gustosament li ensenyaré. Gràcies per haver vingut. Bon dia a totes i tots i gràcies per acompanyar-nos en aquesta roda de premsa de presentació de la desena edició de la Fira del Vi. Evidentment, gràcies al Cisco, gràcies a Can Estruc per acollir-nos, per deixar-nos que això sigui casa nostra durant una estona i que, doncs, d'alguna manera ens permeti presentar aquesta Fira del Vi no només amb una programació que posa en valor el vi i la gastronomia d'Esparreguera i de la zona, sinó que, a més, amb un espai per fer aquesta roda de premsa que també és un símbol i un emblema de la producció de vi i de la gastronomia al nostre municipi. No? Volíem que l'espai es parlés amb la cosa, no? Que es parlés amb la programació que avui presentem, i crec que pocs espais més adients que aquest hauríem pogut trobar. Gràcies als regidors, a la Montserrat Vilardosa i a l'Albert Buixet, que també ens acompanyen avui, de promoció econòmica i de turisme, una dimensió important que estem intentant potenciar i que creiem que productes com aquest, com aquesta Fira del Vi, doncs són molt interessants si som capaços de mirar-les des d'aquesta vessant, i per tant també agrair la presència de les companyes del Consorci de Turisme del Baix Llobregat i evidentment també al Jaume, que ens acompanya i que, com deia el Cisco, és l'ànima de la Fira del Vi. Aquelles iniciatives, com tantes altres tenim a nivell municipal, Esparreguera i arreu, que comencen d'un impuls molt concret, d'unes persones molt concretes, i amb el pas dels anys doncs passen a ser referents de les programacions municipals, referents a nivell comarcal, i qui sap si algun dia doncs més enllà. No? No ens poden acompanyar avui, però també els vull anomenar a tots els restauradors d'Esparreguera que participen amb la Fira del Vi. Hi ha molts motius com a alcalde d'Esparreguera i com a veí d'Esparreguera per estar orgullós d'Esparreguera, però és evident que un d'aquests motius és la restauració d'Esparreguera. No? És l'enveja dels regidors i alcaldes de la zona, i no ho dic per dir, ho dic perquè ho sé, perquè m'ho han fet arribar, i és un orgull, perquè realment és un sector
que ha sabut entendre la competència de la manera més sana possible i ha sabut fer que aquesta competència fos un mecanisme per millorar cada dia la qualitat de dels seus productes i de les seves elaboracions i dels seus locals, i fan que avui en dia gaudir de la gastronomia esparreguera sigui un luxe amb diversitat de propostes de molt bona qualitat, algunes de les quals després es poden gaudir tastets d'aquestes propostes a la Fira del Vi. I aquest és el tema també, que la Fira del Vi no sigui només un dia de festa, o com és enguany, que no entro a desvetllar els detalls del programa perquè ho faran els regidors, un mes de la gastronomia i del vi, sinó que sigui també una excusa, una plataforma per seguir donant a conèixer les propostes que tenim a Esparreguera i, com deia abans, de les que ens sentim profundament orgullosos. Per tant, espero que aquests 10 anys, amb els quals també, per cert, inaugurem d'alguna manera un nou model o una nova dimensió per a aquesta Fira del Vi, que fins ara ha sigut una programació molt més concentrada en el temps i que ara veureu, doncs, l'hem volgut estendre. Ja veurem si inaugurem o només celebrem, és a dir, si la 11a s'assemblarà més a la 10a o a la 9a, el temps dirà, i aquesta edició també, però jo estic convençut que, tal com ha passat en els anys anteriors, que hem tingut sobretot en el dia central de la Fira del Vi, en les activitats a la plaça del centre, una afluència de públic extraordinària, és una fira consolidada, que la gent espera, s'organitzen per poder venir i col·lapsen la plaça en si any també. Recordo l'edició 2021, devia ser, que estàvem amb els temes d'aforament, si no 300, i diverses vegades patíem perquè la plaça s'anava omplint i s'anava omplint, i allò realment doncs es desbocava, no? Ara, per sort, ja no tenim aquest problema, la plaça segueix tenint els mateixos metres quadrats, però ara podem omplir-la tant com vulguem, d'alguna manera, no? I el fet de que la gent la vulgui omplir, doncs és el que dona raó de ser a aquesta programació. Per tant, content de poder presentar aquesta 10a edició, avisant ja que la 11a serà la següent i ja està per venir, i esperant doncs que sigui del vostre interès i que a poc doncs ajudi a consolidar no només aquell dia, sinó tot el conjunt de programació que hi plantegem. Per tant, res més, de nou, gràcies a tothom, a Vilaviniteca, no, a Can Estruc, per rebre'ns avui, Vilaviniteca, si voleu visitar després, per aquí està també, als regidors per acompanyar-me, al Jaume per ser-hi l'ànima, al Servei de Promoció Econòmica per ser-hi, tots els mitjans per ajudar-nos a fer arribar aquesta proposta més enllà, i al Consorci de Turisme també, doncs, per acompanyar-nos avui. Gràcies a tots i llarga vida a la Fira del Vi. Hola, bon dia. Seré relativament breu. M'han dit que no comenci mai amb un seré breu, però... Una cosa. Quan parlem de Calçant, parlem del Jaume i parlem de la Núria, també. Sí, sobretot. No ens la deixem. Ara no ve bé. La qüestió és que he de deixar tall per aquesta bona gent, que són els que en saben, de debò. En qualsevol cas, per mi, com a regidora de promoció econòmica, em fa molt feliç ser partícip de la 10a Fira del Vi, ja vaig ser a la 9a, i poder contemplar com un impuls de la societat civil s'associa perfectament amb la part tècnica de l'Ajuntament d'Esparreguera, la part d'empresa en aquest cas, i fires que ho vam separar, i com ens produeix aquest espai, aquesta fira que associa gastronomia i associa producció de vi i associa quilòmetre zero, associa tantes coses que val molt la pena realment fer-la, ja no dic disfrutar-la, però fer-la sobretot. En qualsevol cas, ha estat un octubre intens, ha estat un octubre ple de maridatges, ha estat un octubre amb el brindis solidari, doncs, que amb solidaritat amb una escola de Kènia, doncs, es va poder fer un brindis per recollir recursos, i en qualsevol cas, també el dia 19, el dia de la fira, d'aquesta 10a fira, a partir de les 9:30, que comencem amb l'esmorzar de Forquilla, fins a les 11, que hi haurà un cercavila, tindrem tot un dia de producte associat al vi i a la restauració, amb 18 expositors a la plaça, 12 cellers i productors i 6 de restauració. I res més, només convidar la gent que ens vingui a veure, que vingui, que es passegi, i més que després, un cop hagin visitat la fira, que visitin la vila, que visitin els nostres monuments i que també visitin la nostra restauració, que està en els seus locals i les nostres botigues. Moltes gràcies.
Bon dia. Jo sóc en Jaume, del Club Gastronòmic Sentits. Tots parleu de l'ànima de la fira, però l'ànima de la fira té quatre potes. L'ànima de la fira pot ser el Club Gastronòmic, molt bé, a mi al capdavant, però l'essència és el Cisco de Can Estruc, perquè durant 10 anys hem fet possible que això sigui així. Hi ha una tercera pota, que és l'Ajuntament d'Esparreguera, amb tots els regidors que hi ha hagut cada any, que sempre han apoyat la fira i ha permès que vagi avançant, avançant. Hi ha una quarta pota, perdoneu, que és la Marta Oros, que és la tècnica, que és la persona que ha estat al nostre costat sempre i és la que ho ha fet possible. Vull dir, sense les quatre potes aquestes, la desena edició no fora possible, segur. Res, una fira que aquest any, al fer 10 anys, doncs hem volgut, doncs això que explicaven, fer el mes de la gastronomia, tot just portem mig mes, penso que s'han fet activitats interessants, i hem volgut que la fira, el dia de la fira, doncs mantenir activitats que són les que hem fet cada any, l'esmorzar, que dèiem, el concurs de tasques, que serà la 6a edició. Aquest any hem afegit un dinar de la fira, que farà la rostisseria Deliciosos. Bueno, per donar-hi doncs, activitats variades, a part de la fira en si, que comença, com sempre, a les 5 de la tarda, perquè durant el matí no hi posem estants, perquè així anem fent activitats. Es presenta un llibre d'un sommelier que es diu David Seijas, es fa una presentació allà a la plaça, també molt interessant, i després hi haurà la fira en si, ve un grup de música, i tal com explicaven, hi ha aquest any hem incorporat pues, una cercavila final, que és una furgoneta pues, que el que fa és posar música i amenitzar una mica pues, el final de festa, que sempre pues, el poble d'Esparreguera ens ho demanava, home, és que acabem, i clar, ja voleu recollir, és cert, volem recollir perquè estem esgotats, i ells no en tenen prou, pues, aquest any els hi donem aquesta mica més. I res, moltes gràcies i esperem que hi hagi una 11a fira que sigui encara millor. Gràcies. Gràcies. Benvinguts a Esparreguera. Em permetreu posar en valor el paisatge que tenim que ens envolta. També, si no, cap enrere podreu veure, si el temps ens ho permet, Montserrat. I permeteu-me també saludar especialment el Consorci de Turisme, que és el pilar fonamental del treball en xarxa dels municipis del Baix Llobregat i indispensables per la dinamització de la zona nord, que som poblets més petits que la zona sud i necessitem el vostre suport. També dic que gràcies a aquesta roda de premsa amb l'excusa, ens hem posat en contacte també amb el Consorci de Turisme del Penedès, precisament perquè accions com aquesta, que té relació amb la tradició vinícola, doncs creiem que és una oportunitat d'or per poder començar a expandir les fronteres amb el turisme. I també aprofitar l'oportunitat en un futur, gràcies a la B40 que veieu aquí mateix darrere, que ens connecta directament amb el Vallès Occidental i que també ens permetrà doncs, treballar el turisme amb fronteres expandides. La fira va creixent i això significa més públic, això significa més turisme. Com no pot ser d'una altra manera, aquest any les previsions de creixement continuen. Hi ha, com deia la regidora, hi ha 12 productors que venen del Penedès i Conca de Barberà, productors del Montserratí i productors d'Esparreguera, com no pot ser d'una altra manera. I també acompanyant hi ha 6 restauradors locals. Poso en manifest pel fet qualitatiu que abans comentàvem i l'oportunitat d'establir-nos com una destinació no gastronòmica. També em permetreu canviar de barret, perquè a part de regidor de turisme, també sóc regidor d'Acció Jove. Una regidoria de nova creació que el que busca és el relleu generacional i l'arrelament dels joves a la vila. I l'atractiu turístic, com oportunitats laborals que creen iniciatives com aquesta, que creen iniciatives com Can Estruc, o com Can Paloma, que són els dos productors locals, i que ens permeten recuperar
i ensenya el que és la ruralitat d'Esparreguera. I també agrair a l'associació Sentits doncs per les iniciatives com la Fira del Vi i que fan que Esparreguera sigui viva. I que precisament això és la marca de ciutat que aquí ens acompanya, que representa la voluntat d'iniciatives col·lectives que ens fa ser qui som i sentir-nos orgullosos de ser esparreguerins. I per acabar, animar-vos a participar aquest dissabte a la Fira del Vi, així com a les diferents activitats paral·leles que s'organitzen i que pugueu gaudir d'Esparreguera, on sempre sereu benvinguts. Gràcies. Torn de preguntes. Hola, sí. Obrim torn de preguntes. Arribem a la desena edició de la Fira del Vi amb participació creixent any rere any. Enguany 18 expositors, 12 cellers, 6 empreses de restauració, amb una agenda ben farcida per al dia 19 d'octubre i la novetat enguany que la Fira o el mes d'octubre ens ha presentat activitats, dinars, maridatges i activitats relacionades amb el món del vi. No sé, i la pregunta l'adreçaria directament cap al Jaume Llorenç, si ja ha començat converses amb l'Ajuntament per demanar que la Fira del Vi pugui celebrar-se durant un cap de setmana en lloc de concentrar-se en un dia. No sé si això és viable, si s'ha plantejat o si es plantejarà. No ho hem plantejat inicialment. És un any de prova pilot, també. Costa, a nivell de restauració, fer sortir la gent del seu lloc de confort, que és la seva cuina i el seu espai, és complicat, perquè no tothom té recursos suficients, ni de personal ni d'infraestructura. Per tant, ja va costar que vinguessin un dia. Fer-ho dos dies hauria de fer un plantejament molt diferent del que actualment s'està fent. Per això es va plantejar el concepte del mes d'octubre de la gastronomia, vull dir, totes les activitats aquestes que hem plantejat per aquest any. Per què? Perquè doncs, és una manera de dintre del seu espai doncs, fer una activitat que també és oberta a tothom i és una manera de donar a conèixer també no, doncs, aquests restaurants. De moment no s'ha plantejat, no és descabellat. Els cellers t'ho demanen. Diuen, home, ja que ho fas un dia, ho podríem fer dos. Sí, hi ha molts llocs que es fa així, però crec que hauria de ser un altre format. No és descartable, per què no? Vull dir, té prou volum i prou de porta estructura actualment com perquè es tiri endavant. Parlant de la Fira, ja que són 10 anys i l'evolució ha anat creixent, com comentem, sí que potser no d'espai, però sí d'aportació gastronòmica del municipi, no? Sí, d'expositors potser són els mateixos, l'espai és el mateix, però sí. Heu crescut amb restauració. Bueno, intentem escoltar el que ens diu la gent que ve a la plaça. La gent que ve a la plaça diu, ostres, volem més, volem que la gent, els restaurants d'aquí participin. Per tant, hem d'augmentar de 4 a 6 només. O sigui, en aquests 10 anys hem mantingut l'estructura dels 10 cellers perquè considerem per la plaça on estem, pel públic que ve i pels mateixos cellers, 10 és una mida bona, en la qual tothom se sent còmode, els cellers tenen la possibilitat de portar referències i portar-ne més que no pas una, per tant, no és que siguin 10 cellers, són 10 cellers amb bastantes referències, per tant, dones moltes opcions a la gent. Pel que fa als restaurants, doncs és això, és una lluita que fa 10 anys que tenim. Fer entendre que venir a la Fira és una oportunitat de donar-te a conèixer, no només el teu públic, sinó el públic de l'altre restaurant i el públic de l'entorn. Vale? I això costa de fer entendre. Per això també ha costat que gairebé els primers anys només hi havia 4 i ens costava que vinguessin, i ara tothom s'hi vol apuntar al carro, que això és positiu perquè vol dir que t'ha agafat una volada i que la gent en parla en positiu i que d'això. Per tant, aquest any per això m'ha ampliat a 6, però crec que l'estructura és aquesta. A partir d'aquí sí que fas un salt, no? Responent a la pregunta d'abans o a la d'ara, és així. Si vols fer un creixement més gran, has de fer un altre concepte de fira. El concepte de fira aquests 10 anys ha funcionat, ha agradat, és una fira petita dintre lo gran que és, molt professional, molt tècnica, tot i que hi ha una part d'esbarjo, evidentment,
però als cellers els agrada venir perquè la gent ve a preguntar, escolta'm, què és aquest vi, d'on és? I no només de, i diu, posa'm una copa de vi. És diferent el concepte, i això ho hem aconseguit aquí. Això hi ha molts llocs, i et diria al revés, pocs llocs que no siguin a nivell professional que es mantingui aquesta estructura. I això agrada molt als cellers, perquè se senten molt identificats. A nivell de restauradors, evidentment, poder posar sobre la taula el millor producte que tens a casa perquè la gent ho conegui, doncs això també ho han entès aquí. Ho hem entès, perquè jo també m'hi conto. I en lloc de fer un simple pinxo, que n'hi diria, mentre cometes, fem plats elaborats. No? Llavors això a la gent li agrada. Bueno, de moment aquesta és l'estructura. Que en podem fer una altra cosa? Sí, però hem de canviar una altra manera de plantejar la fira. Bon dia. Bueno, jo per l'alcalde, sobretot, has explicat que la fira també és com una excusa per compartir la cultura gastronòmica en aquest cas, i em recorda també una mica quan presentàveu la palanca que volíeu donar a conèixer Esparreguera aquest any també amb l'aposta de comunicació. No sé si això pot englobar una miqueta tots aquests festivals, fires o actes que podeu fer al poble, si és una mica un motiu que poseu de fons a totes les coses que feu aquí a Esparreguera, que ja explicau, no? Que està en una localització una miqueta que a vegades a la gent costa desplaçar-se fins aquí. Bé, jo diria que qualsevol iniciativa que com a ajuntament tenim o que acompanyem de la societat civil té, m'agrada pensar, que té com un front office i un back office. El front office del festival és programar circ, el de la Fira del Vi és apropar el vi a la gastronomia, però tot això té un back office, i el back office és donar a conèixer el municipi, generar activitat econòmica. De fet, el festival aquest any també ha estrenat un circuit de tapes, on alguns dels restauradors que ara també estan a la Fira del Vi van presentar una etapa dins del festival, i que per cert, doncs va, per ser una primera edició, doncs va començar a funcionar. Alguns també menús directament, no? I alguns restauradors fins i tot es feien arribar, podríem en algun moment fer menú de setmana del festival. Vull dir que, en definitiva, més enllà de que siguin dues iniciatives molt diferents, no? Un festival de circ o una Fira del Vi la gastronomia, el que hi ha al darrere, la iniciativa, la voluntat de l'Ajuntament, s'assembla molt. Vull dir, donar a conèixer Esparreguera, generar activitat econòmica, posicionar-nos en el mapa com un municipi viu. La nostra marca de ciutat ho diu, Esparreguera és viva, però és que qualsevol que entri a la web de l'Ajuntament i vegi el volum d'activitats que s'hi programen, no només per part de l'Ajuntament, sinó per part de les entitats, dels col·lectius, ho podrà constatar. És un municipi molt viu, molt dinàmic, amb moltíssima activitat, i per tant, doncs, aquesta és una més. Ens havíem plantejat, ho haig de dir, que hi pogués haver algun tipus de relació de tota aquesta programació de tardor, on hi tenim la Setmana de la gent gran, no tenim també el Festival de Circ, on després tenim la Fira del Vi, però penso, i el temps dirà, que ara per ara, tant el Festival de Circ com la Fira del Vi són dues iniciatives amb entitat pròpia suficient, i que per tant, doncs, penso que poden mantenir aquesta entitat més enllà de que es puguin relacionar en algun moment per simbiosi, per millorar-se l'una a l'altra. Una pregunta pel Siscu. Aquestes 21 hectàrees, en aquest cas parlem de Can Estruc, s'havia lluitat fa anys perquè el municipi d'Esparreguera, i en concret aquestes 21 hectàrees, fossin de Deo Penedès. Finalment és Deo Catalunya. No sé si aquesta lluita ja s'ha deixat de banda, o quina és la previsió, la lluita que tindreu ara. Bé, no hi ha expectatives de res en aquest moment. La Deo Penedès s'acaba aquí. Quan comença Can Estruc és d'on s'acaba la Deo Penedès. Quan es van organitzar el tema de les DEOs, deu fer 40 anys, no ho sé, l'alcalde d'Esparreguera devia ser o fuster, o paleta, o ja que sé, o pintor, no ho sé, però no era pagès, no? I no li van poder explicar bé tot això, o no ho va voler entendre, o va passar de llarg. Les DEOs són geogràfiques, són municipis, i si el municipi d'Abrera va entrar i el de Martorell va entrar i van entrar un seguit, Esparreguera va dir que no li interessava, que no volia entrar. Tot el tema de les DEOs,
Llavors es va crear la DEO Catalunya, que és una DEO genèrica que engloba pràcticament tot Catalunya. I llavors això que ens permet, doncs és un bé de Catalunya, però ens podem llogar lliurement per dintre Catalunya per comprar i vendre raïm. No t'identifica l'espai. En aquest moment tot el tema de les DEOs no està en el seu moment més alt. Et diria que quan jo vaig començar a envasar, a embotellar l'any 1983, això segurament m'hagués ajudat molt. A dia d'avui doncs, ens hem pogut fer una marca com a casa, com a producte, i la DEO, en un moment en què totes estan una mica fluixes de substància, no?, i de força, doncs m'és igual. Diria que en aquest moment no hi tinc cap interès particular, a més, ho he parlat amb ells, m'han vingut a veure, faig seguiment, però bueno, la cosa està aquí, no hi ha cap problema. I com que no m'hi deixen entrar, tampoc, el dia que em diguin vols entrar, llavors m'ho rumiaré. Bé, ara no sé com està el temps, que es veu Montserrat. Si es veu Montserrat, anirem a fer... Es veu una mica? Anem a fer una foto aquí, no?, a peu de muntanya de Montserrat, que ens trobo que està a les vessants de la muntanya de Montserrat, i així ens ho venem i ho situem. Estaria bé fer una foto de grup aquí, i quan passem dins la masia, a fer una mica de pica-pica, a fer una copeta de vi i a seguir enraonant.